Bona nit. Avui han començat a circular els nous trens de ferrocarrils a la línia del Vallès. Es tracta d'uns combois més moderns i amb més capacitat. Tot plegat permetrà modernitzar la flota i també millorar el servei als usuaris. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Més d'un centenar de persones de tot Espanya han assistit dissabte a un seminari del Rotary Club celebrat a Terrassa. L'entitat vol augmentar els socis i intensificar la seva presència a la ciutat i la comarca. Els terrassencs Ramon Clariana i Apolo Jiménez han estat homenatjats aquest dissabte per la Confederació de Federacions d'Associacions de Veïns de Catalunya per la seva militància veïnal. Eric Riba i Sílvia Gibert han guanyat el concurs de grimpaires de Matadepera. 42 participants s'han enfilat al pi que s'ha plantat a la plaça de Cal Baldiró per aconseguir tocar el pernil. La 15a edició de la Mitja Marató de Terrassa va ser tot un èxit a nivell esportiu i ciutadà, tot i que el gran protagonista de la cursa va ser Abderrahim El Jafari. El corredor marroquí no va tenir rival, va marxar en el quilòmetre 3 i va passar per línia de meta amb un gran temps d'una hora, 4 minuts i 53 segons. En categoria femenina, la ucraïnesa Inna Lebedieva va repetir triomf. I en futbol, el Terrassa fa els deures i suma un nou triomf a l'Olímpic després de derrotar ahir el Figueres per 2-1. Els de Miqui Garrillo ja es troben a 2 punts del playoff. Als esports també parlarem de l'Atlètic, que ha revalidat el títol de Campionat de Catalunya masculí d'hoquei sala en una disputada final contra el Vallès. Els nous trens de ferrocarrils de la Generalitat ja estan circulant. Aquest any entraran en funcionament 24 noves unitats a les línies de Terrassa i també a la de Sabadell. Uns combois més moderns, més segurs i també més confortables. Aquest és el moment en què el nou tren de la sèrie 113 feia la seva entrada a l'estació dels ferrocarrils de la Generalitat de la plaça de Catalunya. Aquest dilluns al matí s'han posat en circulació 3 nous trens d'espai més diàfan i continu entre vagons que permeten una major amplitud de pas pels passatgers. Ferrocarrils ha adquirit a l'empresa Alstom de Santa Perpètua i la Saragossana Cap 24 unitats que s'aniran posant en circulació paulatinament durant aquest any. Amb aquesta adquisició, Ferrocarrils renova i modernitza la flota, amplia la capacitat de transport, redueix les despeses de manteniment i li permet fer front a les pròximes perllongacions del metro de Terrassa i Sabadell. Amb una inversió de més de 150 milions d'euros, el conseller de Territori i Sostenibilitat confia en les aportacions de l'Estat al transport per no haver d'augmentar preus. O les administracions es comprometen realment molt, o si no hi ha aquest compromís tan fort, doncs evidentment els serveis s'han de retocar. En aquest sentit, jo us confio que el govern de l'Estat ben ràpidament pugui tornar a fer les aportacions que havia fet històricament, i no només això, doncs que entre tots sapiguem donar la màxima rendibilitat a unes inversions que, com veieu, hi són. Els nous trens, que ofereixen més seguretat i confort als viatgers, tenen una capacitat per a 780 persones, de 581 als de 3 vagons i que faran la línia de Reina Elisenda. Disposen de pantalles planes i interfonia per una informació continuada, també dels darrers dispositius de telefonia i localització i d'un sistema de transmissió amb el centre de comandament a temps real. Amb les 24 noves unitats, la línia del Vallès tindrà 46 trens, 19 de 4 cotxes de la nova sèrie i 5 de 3 cotxes que donarà servei a la línia L7, a més dels 22 trens actuals de 4 cotxes. Canviem de tema. Aquest dijous es celebra el ple ordinari del mes de gener a l'Ajuntament de Terrassa. A la sessió es debatran un total de 10 propostes de resolució. D'aquestes, 2 fan referència a la consulta i al dret a decidir. Les diferents formacions polítiques portaran al primer ple ordinari de l'any un total de 10 propostes de resolució. Així s'ha donat a conèixer l'habitual Junta de Portaveus. Del conjunt de temes, la consulta pel dret a decidir centrarà bona part del debat. La sessió comptarà amb 2 mocions que en faran referència. D'una banda, la d'Iniciativa per Catalunya i Convergència i Unió per recolzar el que es va aprovar al ple del Parlament per autoritzar, convocar i celebrar un referèndum. De l'altra, la presentada pel PSC per reclamar una consulta legal i acordada. A més, el ple comptarà amb la intervenció de representants del Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir que demanaran l'adhesió de l'Ajuntament. D'altra banda, Iniciativa rebutjarà la pujada tarifària del transport públic interurbà de l'ATM. Demanaran reformular diversos títols socials per facilitar l'accés a col·lectius especialment vulnerables i rectificar les tarifes d'aquest any.
A més, junt amb el PSC, mostraran el seu desacord a la reforma de la llei de l'avortament i en una altra moció alertaran de la progressiva precarització de la prestació de serveis al Parc de Bombers de Terrassa. Per això instaran a la Generalitat a garantir els recursos humans i materials necessaris. Per la seva part, els socialistes tornaran a reclamar la gratuïtat del peatge de les Fonts i el canvi de la política de descomptes i bonificacions de les barreres. Pel que fa a Convergència i Unió, proposen establir un protocol de seguiment i control de les obres públiques de la ciutat. Consideren que es perden molts diners en solucionar problemes derivats d'una priorització del disseny per sobre de la utilitat. També demanen accelerar els tràmits per aprovar el reglament que desplegui el règim d'organització i funcionament dels centres d'internament d'estrangers. El PP, per la seva banda, presentarà una proposta de resolució per desenvolupar una aplicació per a telèfons mòbils en matèria de seguretat, civisme, assistència d'emergència i informació en temps real. L'eina es faria d'acord amb els cossos i forces de seguretat i tindria un caràcter gratuït. A més, totes les formacions han consensuat una proposta perquè Terrassa sigui ciutat gegantera l'any 2015. Pel que fa als possibles acords de Junta de Portaveus, PSC, Iniciativa i PP han acordat reclamar al Govern de la Generalitat els ingressos del Fons de Cooperació Local corresponents al 2013. Convergència i Unió ha presentat un a favor del restabliment del senyal de Catalunya Ràdio i Catalunya Informació al País Valencià. Finalment, Iniciativa per Catalunya Verds ha plantejat dos acords més. D'una banda, perquè es commemori aquest 2014, l'any de l'exili republicà, amb un acte públic de reconeixement. De l'altra, sol·liciten a la Generalitat els recursos necessaris per evitar els col·lapses a les urgències sanitàries. I apropar al Parlament de Catalunya al territori. Aquest és l'objectiu de la iniciativa impulsada pel Partit Socialista al Vallès Oest. La formació ha presentat avui l'oficina parlamentària, un servei que vol reduir distàncies entre la política i els ciutadans. Si un ciutadà té un problema, detecta un dèficit en un servei o està afectat per un ERO, pot adreçar-se als socialistes. El partit vol traslladar al Parlament els problemes de la gent real i ho farà a través de la nova oficina parlamentària, un òrgan que ha de servir per fer aquest enllaç. L'objectiu és apropar l'activitat parlamentària al territori i alhora facilitar la comunicació dels municipis, les entitats i els mateixos ciutadans amb les institucions. Dir-vos que la seu, diguem-ne, física de l'oficina serà aquí, a la seu del PSC, aquí a la Rasa, de 9 a 2 del matí, com a oficina parlamentària. També posarem a la web la pàgina adient i el Jordi Adrià serà el responsable, diguem-ne, de l'oficina de la federació. Jordi Adrià és primer secretari del PSC a Rellinas. La diputada socialista de referència a la comarca, Montserrat Capdevila, ha vingut a Terrassa per presentar aquesta iniciativa que vol aprofundir en la proximitat, escurçant distàncies entre la política i la ciutadania. Segons Capdevila, treballant en aquesta clau, en aquest any els socialistes han presentat 186 preguntes al Parlament, 44 resolucions, 2 mocions, 3 lleis i 58 esmenes als pressupostos de la Generalitat, 33 d'elles vinculades al Vallès Oest. Lligades a territori, a salut, a educació i benestar. Ja ho vam dir quan vam presentar, no? Vam fer la valoració del pressupost, que treballaríem esmenes en aquesta línia perquè són els tres eixos que per nosaltres són fonamentals i que queden desatesos amb aquests pressupostos. L'oficina parlamentària es presentarà a tots els municipis de la federació. La visita també servirà per conèixer la realitat del territori, l'impacte de les retallades en els serveis i la qualitat de vida de la ciutadania, afirma Capdevila. I un PSC al Vallès Oest que ha mostrat el seu suport a l'actual direcció del partit a Catalunya. En un comunicat, la federació ha manifestat el seu compromís amb el dret a decidir mitjançant una consulta legal i acordada. Consideren que la millor opció és la reforma federal proposada pel PSC. El que no volem nosaltres és entrar en el joc d'altres partits. Això es pot interpretar interessadament com una fugida del dret a decidir, quan no és així, sinó tot el contrari. Ara esperarem unes setmanes i uns mesos preciosos encallats amb el famós 150.2, quan podríem haver avançat amb altres elements de diàleg, amb altres elements polítics, per intentar, diguem-ne, negociar aquesta consulta que el 80% dels catalans volem. Les guerres de les banderes no ens portaran enlloc. Ha d'haver-hi diàleg, perquè si el que parlem és d'un encaix, no pot haver-hi encaix amb una sola part. O sigui, quan parlem d'encaix han de ser com a mínim dues parts.
I nosaltres estem amb un encaix de tres parts: Catalunya, Espanya i Europa. La població de Port Senglar s'ha incrementat molt en els últims anys, sobretot en algunes zones forestals al voltant de Terrassa. I per aquest motiu, aquest dissabte s'ha organitzat una batuda de caça per tal de reduir el nombre d'aquests animals. Batuda de porc senglar aquest dissabte al matí al Parc Agroforestal de Terrassa per reduir-ne la seva població. Els caçadors, amb llicència de la Generalitat, s'han reunit a 7:45 del matí amb el cos d'agent rural i el Saprona, que han distribuït les àrees i els recorreguts. Els agents de la policia municipal i els Mossos d'Esquadra s'han encarregat de garantir la seguretat als trams afectats i han impedit l'accés a les persones sense autorització. L'Ajuntament ha senyalitzat tots els camins a la zona per avisar del perill a la població. La batuda s'ha fet concretament a les finques de Can Bogunyà i Can Carbonell. L'àmbit limitat ha estat des de Can Candi, el camí de la Font del Troncó, el torrent mitjà de Can Amat i els camps de conreu de les mateixes finques. L'objectiu de la batuda ha estat reduir la sobrepoblació de porc senglar, una espècie que ha crescut a nivells molt elevats els darrers anys i que ha provocat queixes per diverses raons a Terrassa. El sector agrícola ha denunciat els danys que han fet als camps de conreu i als entorns naturals. L'abundància de senglars també ha causat afectacions en activitats esportives a l'aire lliure i han tingut incidència en algun accident de trànsit. La Generalitat ha autoritzat l'Ajuntament de Terrassa perquè pugui fer batudes puntuals diurnes amb armes de foc. Més coses. El Rotary Club ha organitzat un seminari a Terrassa. A la trobada s'ha parlat dels diferents projectes solidaris i culturals impulsats per aquesta entitat. Una reunió que ha comptat amb assistents arribats d'arreu d'Espanya. Terrassa ha acollit aquest dissabte un seminari conjunt del Rotary Club amb l'objectiu de conscienciar les aportacions de la Fundació Rotària i les d'ampliació de quadre social. Més d'un centenar de persones procedents d'arreu d'Espanya han assistit a la jornada. Rotary vol incrementar el número de socis, intensificar la seva presència a Terrassa i la comarca i treballar a nivell més global els projectes solidaris. Terrassa, un club Rotary com Terrassa, es mereixia assistir a aquest seminari de Fundació Rotària i de quadre social. Crec que ha sigut molt important perquè a més hem aconseguit motivar rotaris de tot el districte, de tota la part nord d'Espanya i de part del centre també, i una acollida de 120 persones és un èxit rotund com mai havia existit i la direcció així ens ho ha comunicat. El regidor de Presidència, Juan Antonio Gallardo, ha destacat el fet que Terrassa hagi acollit un acte d'aquestes característiques. La seva feina és molt gran. És una feina que jo crec que des del punt de vista cultural, però sobretot des del punt de vista humanitari, és significativa i, per tant, crec que és un reconeixement de l'organització cap als organitzadors de Terrassa. El governador del districte 2202, Manuel Herrero, ha volgut remarcar l'ajuda que fa la Fundació. Humanitària d'ajuda a tota la gent més desvalida, diríem. Esa és la funció principal de Rotary, l'amistat, que és la que tenim aquí avui i ara, i l'ajuda a la comunitat. I en aquest cas, últimament, estem volcant-nos molt més en Espanya. El Rotary Club és una organització d'àmbit internacional formada per professionals i empresaris que promou les accions ètiques i solidàries. Després de dinar, la jornada ha acabat amb un programa cultural per a tots els assistents, que ha inclòs una visita guiada a les esglésies de Sant Pere, la Torre del Palau i el Castell Cartoixa de Vallparadís. I reconeixement a Ramon Clariana i a Apolo Jiménez. Els activistes veïnals terrassencs han rebut l'homenatge de les associacions de veïns de Catalunya. L'acte s'ha fet aquest dissabte a les Drassanes de Barcelona i estava marcat en la primera assemblea de les associacions veïnals catalanes. Tant Apolo Jiménez com Ramon Clariana han mostrat la seva satisfacció per l'homenatge, però també han lamentat que ara s'hagi de recuperar l'estat del benestar pel que ells van lluitar tota la vida. S'ha de començar, em sembla que igual que quan vaig començar jo, perquè s'està perdent tot el que s'havia aconseguit i ara falta que la gent jove i la gent que està a les associacions ara apretin i se consiga una mica de benestar. Jo vaig arribar aproximadament a l'any 89, vaig començar a l'Associació de Veïns Poble Nou Zona Esportiva i realment em vaig introduir en un món veïnal a defensar una causa realment difícil, que era l'afectació de 50 vivendes del que era la Poble Nou Zona Esportiva a raó dels preparatius de les Olimpiades.
I temps ara, com cada dia, per fer un repàs al més destacat del cap de setmana pel que fa a l'actualitat esportiva. Ho fem, com gairebé sempre, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, bona nit. Bona nit, Òscar. Un cap de setmana doncs, molt farcit d'esports, on parlarem d'hoquei sala, parlarem de futbol, però un cap de setmana on el protagonisme ha estat per la mitja marató, Ciutat de Terrassa, també per la cursa Santi Centelles. Evidentment, era la cita, ens falta parlar, hem parlat durant successivament al llarg de la setmana d'aquesta cita atlètica per excel·lència a la nostra ciutat, i la veritat és que no... Va ser una gran festa ciutadana i esportiva i amb un clar protagonista del que ara en parlem. Com diem, es va viure una nova festa de l'atletisme terrassenc amb aquesta 15a edició de la mitja marató de Terrassa. En l'apartat purament esportiu, l'atleta marroquí de Rahim El Jafari no va tenir problemes per passar primer per la línia de meta. La prova femenina va ser molt més disputada, però la ucraïnesa Inna Lebedeva va repetir triomf. Cuidado. Abderrahim El Jafari i Inna Lebedieva s'han imposat aquest diumenge en la 15a edició de la mitja marató de Terrassa. Uns 3.600 atletes, pràcticament la mateixa xifra que l'any passat, han corregut o bé la mitja o la cursa Santi Centelles. El gran favorit de la victòria era Nacho Cáceres, vencedor del 2011 i plusmarquista de la prova, sempre vigilant de ben a prop Jusu Siats, Abderrahim El Jafari, Otman Tami i Abdelaid Hamouj. Ja al quilòmetre 3 de la cursa, a la zona del cementiri vell, El Jafari ha intensificat el ritme i ha deixat enrere tots els seus rivals. L'atleta marroquí establert a Lleida ha aprofitat una de les novetats més significatives en el recorregut per distanciar-se i marcar un ritme incapaç de seguir pels principals perseguidors. Després de coronar la victòria amb un segon lloc a l'edició del 2012 i quedar tercer el 2013, El Jafari ha saldat comptes pendents amb Terrassa i ha aturat el cronòmetre amb 1 hora, 4 minuts i 53 segons. El marroquí s'ha quedat a només 58 segons del rècord que manté Nacho Cáceres des del 2011. Tenía ganas hoy para bajar el récord, para hacer buena marca, también para hacer el récord. Pero bueno, al final he hecho buena marca para mí, mejor marca para mí este año. Otman Tami ha passat per la línia d'arribada gairebé 4 minuts més tard que el guanyador i d'aquesta manera s'ha classificat segon. Abdelaid Hamouj ha completat el podi. En categoria femenina no hi ha hagut sorpreses i la gran candidata a la victòria, la ucraïnesa Inna Lebedieva, ha repetit triomf i s'ha adjudicat la mitja marató amb un temps d'una hora, 22 minuts i 2 segons i ha millorat el temps de l'any passat. Bueno, bien, desde el principio no me he ido muy bien, pero luego a pasar de kilómetro 12, 13 ya me encontré mejor. Y iba tercera y iba cogiendo chicas. La boliviana Janet Becerra del club Slop.cat s'ha classificat segona, només 16 segons de la guanyadora, i la basca Clàudia Beovide ha traspassat la línia d'arribada en tercera posició. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha celebrat l'èxit d'una prova totalment consolidada de la ciutat. Sí, un any més ha sigut un èxit, la ciutat s'ha bolcat i hem constatat que no és només una gran festa de l'esport, sinó sobretot una festa de participació, de convivència i també en aquests moments que estem de dificultats també de solidaritat, pel fet que tant els dies previs com avui també hi ha hagut l'espai de recollida d'aliments. La nota curiosa de la jornada l'ha posat el terrassenc Xavi Salvador, que ha corregut la mitja marató descalç i amb els ulls tapats. I més de 1.000 atletes han participat uns minuts més tard en la 9a edició de la cursa Santi Centelles, la germana petita de la mitja. I ho ha fet amb molta presència femenina i també de joves corredors. Els participants han hagut de fer 5 quilòmetres pel circuit habitual, el passeig del 22 de juliol entre la Rambla d'Ègara i el barri de Can Anglada. El triomf se l'ha emportat Javier Ojeda, del California Sports, que ha aturat el crono en 15 minuts i 6 segons. En categoria femenina, el triomf està per l'atleta paraguaiana Ninfa Estela Chávez, també del California Sports, que ha passat primera per línia de meta en un temps de 18 minuts i 5 segons. Arriben dos més petits, el Martí, l'Albert i la Pilar. La verdad que hemos impuesto un ritmo fuerte desde el principio junto con Chamorro y bueno, hasta el tercer kilómetro que me he podido escapar un poquito y al final conseguir la victoria. Muy bien, porque este día iba entrenando y iba mucho mejor. Bueno, he salido, yo no sabía quién estaba, pero al principio he salido primera y me he mantenido allí. Muy bien. I en futbol, el Terrassa s'ha refet de la derrota al camp de la Pobla de Mafumet amb una patida, però a la fi victòria davant la Unió Esportiva Figueres per 2-1. Un gol de Pedro García en el segon temps ha donat el triomf als de Miqui Carrillo, que es cursen la distància amb els jocs de play-off d'ascens.
El Terrassa Futbol Club ha derrotat aquest diumenge la Unió Esportiva Figueres per 2-1, una victòria que permet als agarencs retallar distàncies amb la zona de play-off. Es mantenen sisens amb 38 punts, però a només dos del quart classificat, el Rubí. Partit amb moltes alternatives, sobretot en el primer temps, i amb moltes caigudes dins l'àrea. L'àrbitre només ha assenyalat dos penals, un per cada equip, però els Amic i Carrillo n'han reclamat fins a quatre. Precisament, un malentès entre el porter Ureña i Murga ha acabat amb Marc Vilajosana al terra en el minut 18. Un clar penal que Jaime no ha desaprofitat per fer l'1-0. Però el Figueres estava arribant bé a la porteria d'Ortega i ha merescut l'empat en dos xuts de Bernat que no han trobat porteria. El mateix jugador, però, ha estat l'encarregat de forçar un penal comès pel porter del Terrassa. Moñino ha tornat l'equilibri abans del descans des dels 11 metres. En el segon temps, el conjunt de Carrillo ha controlat millor el partit, però els gols no arribaven. S'han reclamat dos penals a Marc Vilajosana, sens dubte el davanter més actiu del Terrassa. Al final ha estat Pedro García, que feia un minut que havia entrat al terreny de joc, l'encarregat de desempatar. Ha aprofitat un mal refús d'Ureña a xut d'Isaac Maldonado per fer el definitiu 2-1. La primera part no m'agradava, la segona part hem sortit amb més nivell, amb més velocitat de joc, i bueno, aquí penso que la segona part s'ha merescut la victòria, no? I penso que estem a un bon nivell de joc, en un moment bo de temporada, i bueno, ja et dic, penso que l'equip cada vegada està a un gran nivell. En la segona meitat, el Figueres només ha creat perill a pilota aturada, com una falta de Cornellà que Ortega ha enviat a córner. Diumenge, el Terrassa ha de reafirmar que és un candidat a l'ascens al camp del segon classificat, l'Escó. L'Atlètic ja compta les seves vitrines amb el primer títol de l'any. És el Campionat de Catalunya masculí d'hoquei sala, que el guanya per cinquena vegada consecutiva. Ahir, en una final molt disputada, va superar el Vallès Esportiu per 6-5. L'Atlètic ha revalidat el títol de Campionat de Catalunya masculí d'hoquei sala després de derrotar aquest diumenge el Vallès Esportiu per 6-5 en una final inèdita entre dos equips d'un mateix club i molt disputada al pavelló del Club Egara. És el cinquè trofeu consecutiu per als de Roger Pallarols. Els dos equips de Can Sales es plantaven a la final després de superar l'eliminatòria de semifinals. L'Atlètic va superar l'Egara 7-1, mentre que els de Xerugasol van vèncer el Polo 5-3. El Vallès s'ha avançat en el marcador en el minut 10, quan Nil Escudé ha superat Marc Alzada. Però l'Atlètic ha capgirat el marcador i en 6 minuts ha marcat 3 gols. L'empat ha estat obra de Marc Voltó de penal córner. El mateix jugador ha fet el 2-1, aprofitant una assistència d'Iñaki Freixa. El capità de l'Atlètic ha fet el tercer per als de Pallarols. Abans del descans, però, el Vallès ha empatat. Edu Roig i Riquel Mampel, aquest últim en el darrer segon, han situat el 3-3. La igualtat i les alternatives han continuat a la represa. Als 5 minuts, Mampel ha tornat a posar per davant el Vallès, però Ignasi Guerrero primer i un penal córner transformat per Freixa han col·locat el 5-4. El Vallès no ha defallit i Ignasi Torres ha empatat, però Freixa ha col·locat el 6-5 per l'Atlètic. Edu Roig, que passa a formar part de la primera plantilla de l'Atlètic per cobrir la baixa de l'alemany Frederic Gropper, ha tingut en el seu estic l'opció d'empatar en el darrer minut. Independentment del títol, està clar que el club groc i negre ha demostrat el seu potencial en aquesta modalitat. En un cap de setmana, si no m'equivoco, hem posat dos equips juvenils de Campionat d'Espanya masculí, dos equips juvenils de Campionat d'Espanya femení. Hem salvat la categoria amb el nostre, a priori, equip més fluix, que és el 52, i els dos equips forts s'han plantat a la final, havent guanyat juniors, Egares, Apolos. Vull dir que és per estar contents. Estem molt contents de poder mantenir tres equips d'Atlètic a Divisió d'Honor. El 52 s'ha salvat avui. Jo crec que això diu del club i és important al Sala, a vegades, pues, que no salti tant en compte, reforçar-lo, perquè també amb un peron tan llarg com hi ha d'herba ens dona molta vida. I jo crec que això és una bona notícia pel club i pel hockey d'Atlètic. El Pol ha completat el podi en aquest campionat després de vèncer el Club Egara per 6-5. Més coses. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa se situa a 2 punts del play-off pel títol després de guanyar a domicili al Dos Hermanes de Sevilla per 8-10. Menys sort va tenir l'equip masculí de natació, que no va poder plantar cara al tot poderós Atlètic Barceloneta. El Club Natació Terrassa ha sumat la segona derrota de la temporada a la Lliga i ha estat a nou davant l'Atlètic Barceloneta, el líder de la classificació i màxim favorit a revalidar el títol, que s'ha imposat a l'àrea olímpica per 6-12. Una derrota que provoca que els de Dani Nart perdin el segon lloc a la taula en benefici del Mataró. El partit s'ha decidit en els primers 8 minuts. Els mariners han anat per la via ràpida i han clavat un parcial 2-5 en el primer quart. Albert Espanyol i el serbi Nemanja Ubović, autors de 4 gols cadascun, han deixat el natació sense capacitat de resposta. Només Òscar Aguilar ha pogut superar Dani López Pinedo.
L'agrenc també ha errat un penal que podia haver escurçat encara més les distàncies. Els terrassencs han emportat el segon parcial 3-2 i s'han arribat a col·locar a 2 gols del Barceloneta a l'inici del tercer període, quan el tempteig era de 5-7. Un esforç, però, que han acabat pagant en els darrers minuts del partit. Tot i que ho sabem, i ho advertim i ho diem, plantegem el partit d'aquesta manera, sabem que el Barceloneta té un ritme molt superior al que estem habituats. I això, doncs, bueno, fins que no agafes el ritme que et planteja el Barceloneta, doncs passes factura. No? A vegades hem tingut capacitat, doncs, per veure, parar el cop, i enguany doncs, ells han estat molt encertats, han contestat molt fort en contraatac, i en alguna jugada, doncs, bueno, doncs, que haguessin pogut fer alguna cosa més en defensa del que han fet, doncs, han aconseguit aquesta diferència important. No? Dissabte, el Natació visita el Club Natació Sabadell en el derbi comarcal de la jornada. Doncs dissabte, Sabadell i Terrassa en categoria masculina i Òscar, dimecres, partit a l'àrea olímpica, partit que estava ajornat, Club Natació Terrassa Mediterrani, dimecres a 8:45 en categoria femenina. Doncs estarem molt pendents, Joan, demà més. Demà moltíssimes més. Gràcies i fins demà. Vinga, fins demà, adéu. Matadepera ha celebrat aquest passat cap de setmana el concurs de grimpaires, una de les cites més tradicionals de les festes de Sant Sebastià. 42 participants s'han enfilat per coronar el pi de 19 metres plantat al ben mig de la plaça de Can Baldiró. Matadepera ha viscut un any més el concurs de grimpaires. La plaça de Can Baldiró ha acollit novament la tradició, on 42 participants s'han atrevit a enfilar el pi de 19 metres que s'ha plantat al centre de la plaça per aconseguir tocar el pernil que s'hi ha penjat. La cita se celebra ininterrompudament des de 1975, però les arrels d'aquest concurs emblemàtic venen des de molt abans. A finals del 1800, començaments del 1900, baixaven un pi i feien doncs, el que estem veient, que és grimpar-lo. Feien una mica a veure qui anava més ràpid, qui arribava més ràpid a dalt. En categoria masculina, el més ràpid a tocar el pernil ha estat Eric Riba, que ha aturat el cronòmetre en 49 segons. Darrere seu, Ramon Cortadellas i David Velasco s'han quedat a 8 i 10 segons respectivament. En dones, Sílvia Givert ha estat la més veloç en arribar a dalt de tot del pi amb un temps de 2 minuts i 37 segons. Núria Nieto i Montse Mollet han completat el podi. El pi d'enguany ha estat més peculiar que el d'anys anteriors. Característica curiosa és que és pràcticament igual de perímetre de la base, fa exactament 1,70 m, i a 15 metres d'alçada tenim 1,60 m de perímetre, per tant és com una columna romana, com aquell qui diu, no és un pi típic d'ample de la base i prim de dalt. Les celebracions de Sant Sebastià han inclòs la tradicional tala, baixada i plantada del pi a la plaça Baldiró, a més de diverses activitats. Com cada any, l'organització de totes les festes ha corregut a càrrec de la Germandat de Sant Sebastià. Dilluns es conclouen amb la tallada del pi a la plaça. Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb la mitja marató de Terrassa, una de les cites esportives més importants de la nostra ciutat. La cursa ens ha deixat moltes imatges. Amb elles i amb la música de Bruce Springsteen, arribem al final. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.